alumnes d'institut i nois i noies del TEP s'han deixat treballar junts. D'una banda hi ha els alumnes de l'Institut de Quatre Cantons de Barcelona. I de l'altra banda hi ha nois i noies del TEP que treballen fent productes a mà. La clau d'aquest projecte és la col·laboració. Us hem portat dues propostes, que són els renos de suro i els quitions de suro. I bueno, els hem escollit nosaltres perquè eren els més fàcils de fer i així ho podem fer junts. En què consisteix el projecte? Doncs el projecte consisteix en que el grup TEP ens ha donat un encàrrec per fer manualitats i després poder vendre-les a les parelletes de Nadal. Penseu que serà fàcil? No crec que sigui gaire difícil, potser serà una mica difícil organitzar-nos, però d'altra banda serà fàcil perquè són manualitats que són fàcils de fer. I quan us vam dir que treballaríeu amb persones amb discapacitat intel·lectual, què vau pensar? A mi, sincerament, em va agradar perquè crec que ens podeu ajudar vosaltres i nosaltres també us podem ajudar i crec que no és gaire difícil ni fàcil, és normal. Què us sembla les propostes que us van fer? Molt bé, però una mica complicat. Quan us va explicar la idea, què veu pensar? Molt divertit. T'està agradant? Sí. D'on va sortir aquest projecte? Doncs el nostre institut, el Quatre Cantons, treballem per una mena de projectes que en diem treballs globalitzats. I dos cops a l'any fem aquest treball globalitzat, ens el proposen entitats externes. Llavors ens va semblar molt interessant que una d'aquestes entitats fos algun centre que treballés amb persones amb discapacitat intel·lectual. Quants alumnes participen i com està pensat? En aquest projecte participen 25 alumnes i el que vam fer primer va ser venir aquí i visitar les instal·lacions i des del TEP ens van fer un encàrrec que va ser el de dissenyar alguna manualitat que es pogués vendre a les parades de Nadal. A partir d'aquí doncs, vam generar tot d'idees, en vam escollir 5 o 6 i llavors van venir els alumnes del TEP al nostre institut, les van presentar i d'aquestes en van escollir dues. Què creus que s'emportaran els alumnes de l'experiència? Jo crec que el que se n'emporten és un contacte amb persones amb discapacitat intel·lectual, el trencar una mica la barrera que hi ha a la societat i se n'emporten doncs, coneixement també sobre el que és la discapacitat intel·lectual i sobre les entitats que treballen amb persones amb discapacitat. Què és el que més ha sorprès del projecte? M'ha sorprès que, tot i que mai s'havien relacionat potser alguns amb persones amb discapacitat intel·lectual, doncs ho han fet d'una manera molt propera i no només s'han interessat per fer aquesta activitat conjunta, sinó per entendre com són les persones amb discapacitat i quines il·lusions i quines fantasies tenen. I bueno, per últim, en relació als nois i noies del TEP, pues, m'ha sorprès aquestes ganes i aquestes il·lusions, no?, que els ha donat poder participar en aquest projecte i que han pogut mostrar totes les capacitats que tenen i totes les coses que ja saben fer i fan. Què creus que has après amb aquest projecte? He après a valorar més a les persones amb discapacitat. Sí. Quina idea teníeu abans i quina teniu ara sobre les persones amb discapacitat? Doncs jo abans pensava que les persones amb discapacitat teníem que anar a una escola diferent per estudiar coses diferents. I ara penso que són normals com tots nosaltres, la Sara, jo i les altres persones de l'institut. Ha estat fàcil treballar amb els nois? Sí. Per què? Perquè ha sigut una bona experiència. Que els heu ensenyat? Pues a fer a les propostes que hem planejat. Àlex, bon dia. Bon dia. I què heu après vosaltres d'ells? Bueno, hem après d'ells de que ens han donat noves idees per poder fer noves coses. Si ens coneixem, podem valorar les capacitats dels altres. I sempre podem aprendre de tothom. Mm.